Açò és amor. Esvanir-se, atrevir-se, estar enutjat. Es pretendre liberal, l'esquiu. Valent, mortal, difunt, viu. I allà el traïdor, covard i animat. Creure que el cel en l'infern cap. Donar la vida i l'esperit a un desengany. Qui ho ha viscut ho sap. Comunitat Valenciana. Mediterrani en viu i segur.